Estàs escoltant Ràdio Fima. Jo crec que el món s'ha quedat sense electricitat perquè Sonada s'ha passat al videopodcast. Molt bon dia, bona tarda, bona nit! Quan sigui on sigui que estigueu escoltant aquesta locució... Benvingudes a Sonades! Presentat per Carla Soler i Marina Francisco. amb la col·laboració de Cristian Pérez. Que hi és, Que hi és. Que està darrere la Vale, espera, No ho estem fent. Hem creuat la pantalla, amigues! Bueno, nenes, avui no sé com ho farem. Ara esteu veient el que hi ha darrere d'un puto podcast. Mira això, mira això. Ja veuràs, Carla, que t'ho tiro. Bueno, I like Disney it. Channel del 2014. Estàs escoltant Disney Channel. Bueno, què ens expliquem avui? Bueno. Hem imprès el guió, Que Hem imprès el guió, estem aprenent de... Skills. Sí, estem aprenent de persones que ho fan molt bé. Totalment. Es veu que en els podcasts no miren a càmera. Crec que hem de començar a fer això. És que sabeu què passa? Que estic amb el meu perfil dolent, perquè ho he perdut. Llavors jo penso mirar a càmera tota l'estona. No, va. Sí. Trenca la quarta paret, Paula Gono. O sigui, no la trenquis, Paula Gono. Com el... Bueno, Bueno, primer de tot, nou format, ens passem al videopodcast, així que jo crec que en principi pujarem contingut a Spotify, a iVoox, com sempre, i també a YouTube. Perquè, mira, som unes ties xulíssimes i ens ho mereixem, i ja està. buah, és que ara tot... O sigui, tot el que fem del subnormal que fem Ara ho veurem. surt. Que deixis de mirar la càmera, Carlo, per favor. A més, pues, ja heu vist el set. Potser podem Anirà explicar una millorant, mica. però sí. Els nostres passeig de premsa, les nostres revistes del Cent de Rock de coses que ens van tocar. Jo no voldria que estiguessin aquí. Bueno, allò de les que faltaven. Això sí, home. Home. També tenim el got, però està perdut per alguna altra província. De fet, sí. Per tant, I res, les mirror balls de la Carla, perquè no podien faltar, i la incorrecta, que, pues, ala, ahí està. Patrocinando sin patrocinar, patrocine. i aquí tenim uns meravellosos focus, els quals avui sí que funcionen, perquè si ho haguéssim fet ahir, Literal. no haguéssim pogut gravar res. No. Ahir 28 d'abril. Ahir, 28 d'abril del 2025. Tu on eres? Jo estava, la veritat, que a casa... Jo és que estem tenint un problema amb una antena Porreig, vale? Al poble. ja. Llavors, clar, jo quan va marxar la ja. llum, el wifi tot, vaig dir... El L'antena. pan de cada dia. Seguim, saps? Em vaig dutxar amb aigua freda per agafar el bus, perquè jo havia de venir a Barcelona demà. Bueno, i de cop i volta va venir ma mare en plan... No, si és que ha marxat a nivell d'Europa, no sé què, no sé quantos, i jo em vaig començar a emparanoiar perquè feia poc havia vist una sèrie que es diu Dia Cero o alguna cosa així, que era literalment això, en plan, que alguns controlaven la llum i es carregaven a mig planeta. I jo, bueno, ja És s'ha mort més, tothom. Sumo aposta. De fet, l'apocalipsis no comença igual que va ser la creació del món i de sobte es va fer la llum i de sobte es va fer la foscor. Després ja venien les plagues de llagostes i així. Jo he arribat avui a la feina i els he dit, bueno, què? Avui una plaga de llagostes o com començarem el dia, Vinga, nois. No, la veritat que molt random, o sigui, jo a sobre plovia a la tarda i vaig dir, saps què? Vaig dormir 2 hores. Jo estava fatal, Jo vaig haver de caminar com 2 hores i mitja per És arribar a casa. Perquè estava a la feina, no anaven els trens, ni els busos, ni res. I a més a la feina es valia molt parda. I, bueno, dona, igual no puc dir res perquè coses laborals. Com diu la meva tieta, la feina que m'alimenta, no la meva professió. Ben dit. Miro la Cris en plan com... Cito la tieta de la Marina. Citem. Vale. Llavors també, a tot això, per parlar del programa d'avui, us explicaré una anècdota i és que vaig fer l'examen del C2 de català l'altre dia, el dissabte. I ens van ficar un exercici hi ha un exercici que és com d'argumentació sobre una cita que et posen. O sigui, et fiquen 2 cites i has d'escollir una. Vale. Jo vaig escollir la d'Ernest Hemingway, que diu: és necessari 2 anys per aprendre a parlar i 60 per aprendre a callar. Digue-ho, Tato. Total. 100% total. Sí. Llavors, a tot això... Suposo que vas comentar aquest. Home, i tant. Tu Home, vas dir... jo vaig dir que em faré el guió del podcast mentre estic a l'examen. Sí. Sí. O sigui, jo vaig veure això i vaig dir, oh, well.
De fet, vaig començar a fer cites supertotxes. Em dóna la sensació que tu a l'institut quan fas... Bueno, no, què dic? Si he estat 4 anys de carrera amb tu. Com si no ho sapigués. La que escrivia 52 pàgines. Sí, confirmo. Se m'havia oblidat completament que havíem estudiat juntes. Hi havia límit, de pàgines allà. Sí, de paraules. Sort, perquè si no encara estaria escrivint. De fet, sí. Però és que, tia, vaig començar a dir... perquè... o sigui, hauríem de parlar del concepte de la llibertat d'expressió, però clar, si ara nosaltres comencéssim a dir que hauríem de... O sigui, que certes persones haurien de fer silenci, potser entraríem en el paradigma de Popper i no és el cas que hem de parlar ara. I jo en plan, Popper, saps? Citant allà, i la gent com... Chill. Bueno, aquests micros agafen literalment la respiració més profunda. O sigui, estic sentint la teva respiració aquí. Bueno, i ara ve la part divertida com veieu la Marina... podcast. Espera't, com veieu la Marina... O sigui, això no és tan divertit. Com que nosaltres tirem música al podcast, hem robat un aparato que ens permet tant utilitzar els micros per fer podcast, videopodcast, com també tirar música com en directe, entre cometes. I la Marina per això està com modo mòbil buscant coses estranyes que gestiona ella. Sí, perquè és que no estic trobant... El tros, no? Exacte. La. I què tal? Creus que aprovaràs l'examen de català? Pues encara em queda l'oral, he de dir. Ah, mira, l'altra Marina també. Sí, jo el tinc el dia 10. Jo no ho sé, ella, la veritat. Què? Cri. Tu ho saps trobar? A veure, tu explica alguna cosa. És que, ara esteu veient el que hi ha al darrere de tot això. De fet, mira, mentre no podem tirar... Ara! Gràcies. Gràcies, amor. Ai, és que no podem donar ni un cop a la taula perquè es va sentir cru. Noies, que fort. Noies, som salsa romesco. Fem un brindis. Fem un brindis d'aigua. Vas dir de cas. Vale, doncs res, comencem a dir el títol del programa, que si no, no tirarem. Vale, vinga. 3... Doncs, en el programa d'avui, quin és el nostre tema? 2... 1... Tanca la boca! Quan toca, tanca la boca. I do que no. Fica flau, wow. Per mi. Bueno, deixem de fons la cançó perquè avui et proposo un debat, Carla. Amb lo molt poc que t'agraden els debats a tu. A veure. O sigui, el debat és... Sí? Hi ha vegades que la gent s'hauria de callar la boca i avui parlarem d'unes quantes. Bastantes. De gent que... És que ens hauríeu d'haver vist quan vam tenir la idea d'aquest programa. O sigui, va ser com... Ens acaba de passar això, tenim nou programa. Ens van fer una entrevista en la qual ens van començar a dir es que vosotros que sois feministes. I llavors van fer comentaris homòfobs, gordòfobs, masclistes... que es va pentinar bàsicament a absolutament tot el que va poder. I vam dir, mira, una altra cosa no, però un programa podem fer. Dedicat. I doncs res, així que el meu tema de conversa que et proposo així com molt ràpidament és quin és el límit entre la llibertat d'expressió de poder comunicar tot el que vulguis i la gent que hauria d'aprendre a saber callar i no dir certes opinions? A veure, jo crec que és una línia molt fina, perquè sempre hi ha o sigui, cadascú pot pensar com pot pensar, però com sempre des del respecte, saps? Vale, a mi m'està molt bé que jo que sé, m'intenti justificar o comentar o explicar perquè, per exemple, votes X partit polític o que t'agrada de X persona o X cantant, però sempre i quan com que no vagi més enllà d'uns, o sigui, com de... A veure, com jo ho dic, és que no sé parlar, no sé per què tinc un podcast. Més enllà del respecte i com de posar-te a una persona o per la seva orientació sexual o pels seus gustos, en plan, m'està molt bé que, per exemple, una tonteria, no t'agradi la Taylor Swift, però, o sigui, no em critiquis a mi ni et posis a mi perquè m'agrada la Taylor Swift, saps? O sigui, jo la reflexió que vaig fer en l'examen, a veure si, correcte, si estàs veient això, tingues pietat, és en el moment que la llibertat d'expressió, o sigui, en el moment que la teva llibertat d'expressió coarta la d'algú altre, ja no és llibertat d'expressió.
O sigui, has de saber quan puto calla la boca. Bueno, Saps? igual que, o sigui, a xarxes és molt ser maó. En plan, Twitter. Sí. A mi, en un post em van dir zurda. És a dir, com izquierdista extrem, en plan, extremista, però com perquè estàvem parlant d'unes coses de clima. I jo vaig comentar a una amiga, que de fet ens va fer l'últim vídeo, rotllo, en plan, ja escuint, i em van dir, és que sou unes zurdes. I jo, pues sí. I hem dit, yes. Ja. O sigui, també la manera com ho diuen i com ho utilitzen. En plan... O sigui, no sé. Ja. Si ho utilitzes com amb una connotació negativa, saps? En plan, perquè et puc dir com lesbiana, però Sí. en plan coño, i algú et pot dir és que Lesbiana. Lesbiana. Ja, és tot, O sigui... és tot la intenció, no? Sí. Bueno, és com la típica d'esto de filosofia de... Bueno, és que tot depèn de la intenció que tinguis al dir les coses, no? Sí. Bueno, doncs M'he passarem... d'acostumar us que deixem- m'estigui gravant la càmera. Ja, jo no m'estic acostumant gens. Jo tampoc, és és raro. Sento com si hi hagués gent. És com... No mirem, saps? Bueno, sorbit. Vale, bueno, i comencem ja amb la secció musical que ens agrada. Sí. Ens podeu deixar, no sé quins comentaris, la vostra opinió sobre això. Sí. De fet, podeu dir... De fet, jo incito a que la gent comenti més frases icòniques que hagin vist. O sigui, com... Sí, en plan de Dolentes. gent, sí. Vale, que li hagin dit a ella, en plan... Sí. O sigui, de fet, la secció jo l'he titulat per totes les nostres haters un motiu per odiar-nos més. M'agrada. Perquè Like. potser... Vale, i bàsicament hem seleccionat no sé quantes persones com que creiem que haurien de... Bueno, no, creiem no. Haurien de tancar la boca Sí, i a sobre pues, els hi hem dedicat una estimada cançó. perquè sí. O sigui que si toca, toca... Dedicar una cançoneta. Tanca la boca, tia! Doncs bueno, va, digue'm tu la primera personeta. La primera persona, de fet, ahir la va mencionar mi iaia, Ai, perquè va cuca. dir, apagón, és culpa del DAM, va dir ella. Del Damoy! I mi mare. Del... Oh! Del Donald Trump, bàsicament. O sigui, crec que no ens farem les sorpreses, tampoc. Mhm. Hauria de tancar la boca i no obrir-la mai més, des No. de ja fa temps. No. És l'actual president dels Estats Units perquè estigui desubicada. Bastant. Vull dir, mi iaia el coneix. I la seva frase? La seva frase és Nobody's expelling any Palestinians. Palestinians? Sí. Ai! És que en el moment que m'ha ensenyat Netanyahu ha dit corten! Ah! Sí, la veritat Espera. que sí. Ja està. Això ho Això aniré és fent. boníssim, és boníssim. Bueno, doncs és que res. qualsevol cosa el que està fent està mal. Sí. Vull dir... No, o sigui, el Trump és com... És com... Jo crec que juga al joc, rotllo, actua a que ningú hagi de descobrir el teu proper moviment. Rotllo, ningú ha de saber què és el pròxim que faràs. I ell... Bueno, a part de que, no sé, o sigui, podíem posar... O sigui, no s'hauria de mirar com l'edat, però jo què sé, presidents de més de 70 anys hauria d'estar prohibit, jo crec. Bueno, és que per això que el facin papa. És que, o sigui... Bueno, anem a tirar la cançoneta, cançoneta. que si no... D'una reina americana. Sí, la cançoneta que li dediquem a aquesta personeta és All American Beach, de l'Olivia Rodrigo. I, entre cometes, el vers seleccionat és I'm a perfect All American Bitch. per tocar-hi. I mira, Hola, de Laura. fons te la deixo així una miqueta mentre introduïm el següent personage, que està a la UCI! Ah, sí? Crec que sí. A mi m'has d'explicar... Ah, vale. Es diu, el dic el nom i tu Sí. expliques el que sàpigues. El Jair Aquesta noia està Bolsonaro. tan poc enterada de política ara Sí. mateix. Aquesta noia. Jair Bolsonaro és l'expresident del Brasil. Sí, ho he llegit aquí. No en tenia ni idea. Sí. Sí, o sigui, quan els incendis de l'Amazones, Sí? bueno, hi ha qui diu que els va provocar ell perquè per coses es donaven beneficis a empreses a les quals ell subvencionava, per lo que sea. Chill. I una de les seves frases icòniques és el error de la dictadura fue torturar y no matar. I s'ha quedat aranxo. Així que, Cari, pues mira, saps què? Passem. Aquesta cançó me la va ensenyar una companya de feina
i l'expliques tu, Carla, mentre jo la vaig seleccionar. O sigui, la cançó és de Doja Cat. Sí. La coneixem. Es diu Ain't Shit i la frase com remarcable que volem destacar és la frase com remarcable que volem destacar, Ojo. Sí. Must be your face cause it's not your dick. Uau. I jo pues, crec que ficaré qualsevol vers de la cançó. És que és més difícil... Quan estàvem a l'estudi era més fàcil triar. Sí. Ale. Pues Dale. des d'aquí. Ale. A bit. Acting like that cause your dad's a bitch. Must be the way that the planet is. Pati. Must be your face cause it's natural. Aquí la tens, Cari. I'm a freak, not a masochist. Fort, no? Should've known you Però sabem had per the si això best deu anar per kicks. algun del seu ex o no. No ho sé. No ho sabem. Oh, és bona, És que és molt bona, aquesta cançó. El Jair així. A casa. Bueno, va. Vinga. La deixem així de fons. Mentre m'introdueixes a la següent. Vale, Pati. aquesta la tinc una mica ubicada, però tampoc gaire, també Vale. t'ho diré. Vale, és J.K. Sí, J.K. J.K. Rowling, que és l'autora de la saga de Harry Potter. Sí. I la frase la llegeixes tu perquè és que sempre pas llegir Vale. en anglès i no m'agrada. Aquesta, ganes. When you throw open the doors, when you throw open the doors of bathrooms and changing rooms to any man who believes or feels he's a woman, you open the door to any and all men who wish to come inside. I la meva frase... Una altra persona. És que em sembla molt fort com... O sigui, jo... La gent és estúpida, però com pots tenir pensaments raros i que no... Però com dir-ho tan obertament en plan i que te la peli? Sí, no, és molt fort. O sigui, és com... Se la suda, absolutament se la suda. Llavors, o sigui, jo el punt que he de dir en aquest adesto, perquè clar, hi ha molta gent que jo he escoltat que està a favor d'aquest argument, no? Però és que... O sigui que perquè ho entenguin els oients, Sí. és com... a veure si jo també m'he enterat. O sigui que si tu obres la porta a un lavabo a un home, bueno, que en aquest cas, a un home que es sent dona, estàs Sí. obrint la porta a tots els homes que volen entrar dintre, no? Sí. Vale. Llavors, l'única cosa que he de dir és that's not the point. O sigui, literalment és that's not the no els hi point. preocupa això. O sigui, la seva preocupació no és aquesta. I a més, suficient, ara estem tenint de transfòbia últimament, amb tots els assassinats que està havent i les noves normatives del Regne Unit, com per soltar aquesta merda per la O boca. sigui, això ho ha dit fa poc. No, això, o sigui, no, això crec que és de fa temps. Però és que Però aquesta igual. senyora és una transfoba reconocida del Regne Unit. O sigui, és que és això, cal saber quan callar-te la boca. I si tu no ets una persona trans, potser no opinis de les coses dels altres, saps? Jo no em ficaria a opinar sobre pues, la vida que han de tenir les persones racialitzades, saps? Perquè no sóc una persona racialitzada. Vale. Estoy loca? No, però és que... bueno, Què? no puc... Bueno, No pots no sé dir-ho. si era una indirecta, això, estranya. No. O t'ha sortit a l'ànima. Ah, vale. No? Ah, vale. No sóc vale. una persona racialitzada, no? No. Ah. Però sí, per tant no em poso a parlar de les persones racialitzades. I què? No et sona algú que va passar fa poc? Què va passar fa poc? Del documental de Lamine Yamal. Jo pensava que havies anat més enllà, però no, ha sigut el meu pensament. Bueno, anem a per la cançó. Sí. Que de fet aquesta és la que va dir la Maia. Molt bé! Soc la millor. És de Tribade. Yay. Las desheredadas. Sí. De la migrada, somos las que no se rinden jamás. Bueno. La cita era somos las trans y las migradas somos las que no se rinden jamás. I punx. I aquesta va, és per tu, és per ella. Vale, és una persona que jo crec que va una mica enllaçada o agafada de la mà amb el Donald Trump, que és bàsicament Kanye West. Qualsevol Swiftie, qualsevol persona odia aquest home i pensaria... Por lo que sea. Sí. Una de les seves frases, per exemple, que hem apuntat aquí és Que he de dir, no és la pitjor, però és que no m'he atrevit a ficar les pitjors. millor. Ho sento, És que noies. és com dir-ho, llavors què? No. No.
Aquesta en aquest cas era, per exemple, I understand culture, I'm the nucleus. Nucleus. És Mira, com... prou ja. És que... No riguis. És que, en plan, està loco. Rotllo, se la suda absolutament tot. Rotllo, jo entenc la cultura, es toca el nucli. Tia. A més, però és que he trobat cada frase. No es volia com presentar a president en algun moment, de fa poc? No sé, aquest home, en plan, és que a mi em sembla icònic. Està boig, és que està boig. És Que té perfecte, o sigui, quants penso, fills és té? perfecte per lo boig que està. No ho sé. No ho sé. Bueno, va, i digue-li la cita i després dius la cantant, per fer-ho diferent. Vale, la cita és And all you are ever gonna be is mean. Sí. De la Taylor Swift. I pues aquí us la deixo, noies. I'll be living in a big old city, and all you're ever gonna be is me. L'he anat escoltant, recordant-me de... És que hi ha un tros, Bueno, no deixa'm diré. buscar, ves parlant. Sí, Al final és te tan la bo. silencio perquè la fiquis així Vale. més smooth, vale? Ah, aquest aquí. Ja el tinc, Sí, el tens? Sí, Vale, doncs dona-li i li Vale. dones el play. Ah, ja està? ja està. And a A veure. liar, empathetic, and a lonely life, and mean, and mean, and mean. Bueno, i de fet, Increïble. deixem el min aquest perquè em va molt bé per comentar la següent persona, que accelerarem una mica, que si no... vinga. Tal. Que és el nostre coquit Andrew Tate, que recordo, insisteixo en recordar que un dia em vaig disfressar d'aquesta persona per fer un vídeo i el meu profe em va dir, en comptes d'un macho alfa sembles una lesbiana enfadada. Seguim. I jo... Vinga, va, Por lo que sea. és que me n'he Vale. recordat d'això que tenim aquí i... Vale. Hem vale, d'arribar per- doncs i hem de fem-ho tenir ràpid, temps. va. Vinga. Llavors, tenim que Andrew Tate, evidentment, és home de negocis, britànic i masclista de professió. Llavors, la seva cita és 18 to 19-year-old women are more attractive than 25-year-olds because they've been through less dick. Jo crec que és que no comentem res. En Ho ha plan, dit la Taylor. sí. O sigui, posa-li la seva cançó Sí, i ja està, que és Pupiles, de Sí. V, de B, baixa. sí. De V. No, o sigui, la cançó és de pupil·les Ah, és B. i És es diu B Molt baixa. bé. A veure si... I la cita és: la volen neta, la volen depilada, la volen jove i poquet visitada, la volen perfecteta, la volen ocupar, la volen maltractar. Literalment perfecte per aquest senyoro. Sí, de fet... Sí. Aplausos I cortos. bueno, i el que ve després és que clar... Vale. Ah, bueno, home, ara ja home. anem a territori Espanyol. més proper. Sí, Veïns. no hem posat cap català. Bueno, espera. Sí, no, perquè jo els he guardat pel final perquè així puguem riure una mica. Vale, bueno, el següent és Pablo Motos, és que presentador de l'Hormiguero, per qui no el conegui. I, per exemple, una de les seves cites és yo no sé qué más quieren las mujeres si ya hay igualdad. Sí. I la cançó que li dediquem a aquesta persona, pues, mira, jo ho estic intentant trobar al moment que ho Saps què diu. hem de fer? Mira, pel pròxim programa és com... Mirar-nos sé. el minutatge, no? Sí, algo com apuntar Bueno. aquí al minutatge o algo perquè puguis com... Saps? Sí, estaria molt bé. Però bueno, la cançó és Per Boomerang de Manel. Vale, i la tiraré, Vals. pues... Ah, hola! L'has clavat, no? L'ha clavat, fent un clic, l'he clavat. És boníssima. Doncs mira, doncs des d'aquí us la tiro, perquè totes sapigueu quina és la frase. Senyors tan bo és insistir com saber-se retirar i no sé Bueno, És i anem a la Sí, següent. no comentem res No més. comentarem. Tan bo és Vinga. insistir com saber-se retirar. Presenta-la tu. No ha de dir-me, però tu ja portes massa temps xupant tele. I en el mateix programa, en la mateixa posició, tot. Així que deixa'ns a la resta. Sí. I, bueno, res, anem passant a la següent cançó, que és dedicada a la presidenta de la Comunitat de Madrid, que és la Isabel Díaz Ayuso, i la seva cita... És que com em vaig riure amb això. Buah, però és que vaig trobar pàgines de quotes de l'Ayuso. M'ho vaig passar molt bé. La seva cita és: Dios no me hizo perfecta y por eso no soy de Vox.
I la cançó que li dediquem és la de la Rigoberta Bandini, perquè què li hem de dir a la pobra Ayuso? Què li direm? In Spain we call it soledad. In Spain we say it's amargura. Pobreta. Perdó, In és que Spain we say tenim els ay, me millors desangra. guions de podcast. Sí. Sí, podem ser més graciosos o menys, però els guions són masterpiece. Doncs seguim. Si tenim més problemes tècnics en una sola gravació, ja mirarem això I és com que fer-ho. una Black Magic seria tan No, ja estupenda. sabeu que som 3 persones fent un videopodcast. Déus i simis, que són molt simpàtics, són 5. Ho Algú fem com vol podem. unir-se al Team Podcast sonades? Bueno, Bueno, va, seguim. no perquè... direm res. Després t'ho expliquem, Cris, que tenemos novedades. I tenim dos motius més perquè ens pugueu odiar o estimar. Oye, nosaltres No, venim que aquí ens amb odiïn, les està bé. veritats. Està bé que Vale, t'ho digui. parlarem de 2 persones que jo crec que amb 4 frases que direm ja sabreu qui són. Sí. Així que no direm el nom. Hauríem de dir el nom. No cal. Vale. No direm noms, no direm noms. Vale. Llavors, espera, que l'estic intentant quadrar. Vale, la primera persona, no direm el nom, ens estem situant als Països Catalans, perquè totes ho sapiguem. I la primera persona, la seva frase és els Mossos ens han salvat més d'una vegada. En el sentit de conduint borratxos per la carretera i drogats, amb alcohol en el cotxe visible, els Mossos, per ser les persones que eren, no els hi van dir res. És que m'està fent por dir tot això. Sí, Podem, no? això és públic. Vale, és públic. Ho va dir a una ràdio que no direm quina és. Vale, ho va explicar ella. Sí, a sobre. sí. Ah. Però bueno, no anem a dir... De fet, o sigui, jo vull llegir un tuit. Seguim, que això no és l'únic. No. Perquè, pues, potser és d'aquesta persona o potser no, però usuari de @agressorsmusica de Twitter, us envio captures de pantalla de... Em va obrir un privat quan vaig començar a seguir. Vam començar a parlar i em va anar fent preguntes fins a demanar-me fotos sense roba. Em va dir que al proper esdeveniment quedàvem per regalar-me una samarreta, ens vam trobar i em va estar insistint molta estona que anéssim a fer una volta mentre em grapejava. Parlant amb altres noies, ho fa moltes vegades, és un adjectiu negatiu, tenint l'edat que té, que s'aprofiti de les seguidores adolescents. És pare, No direm res. No sabem de qui estem parlant. No ho podem dir tampoc. Perquè necessitem seguir amb la nostra carrera professional. Però li dediquem una cançó, no? Sí, la cançó... No diguis ni el títol. Vale. En plan, potser no està dedicada, potser és que de sobte sona això. With you. Little stupid ass, I don't give a fuck, I don't give a fuck, I don't give a fuck, bitch, I don't give a fuck about you or anything that you do. Don't give a fuck. I ja està. Jo I crec simplement. que... Bueno, s'hauria de saber més, però ja la gent comença a saber una mica les facetes d'aquesta gent. Sí, ja sabem de qui estem parlant. Sí. I el següent també. Bueno, el següent, jo llegeixo el text. Sí, és del Crec nòvio que me l'he de... estudiat jo i tot. Sí. És el nòvio d'una persona. Una creadora de contingut. No, una persona. Vale, una persona. Una persona. I, bàsicament, un dia d'aquests, deixa'm-ho buscar, Sí. ja farà un temps, va penjar un Que post... això està esborrat, Està que m'ho ha esborrat? passat, no t'ho puc dir com... Després, fora of the rec, t'ho dic que m'ho ha passat. Perquè això... Bueno, ja t'ho diré. Vale, això és no es que és pot- bo, és molt bo, és molt Uau, bo. o sigui, Contingut està de qualitat. Està borrat, però va ser publicat públicament a Instagram, per tant, nosaltres... No sé, a Instagram? No sí, sé on. Sí, no? Bueno, Sí, pot ser. ho va penjar a algun lloc. Per tant, Crec que és una captura de notes. sí, però clar, és d'Instastory, això. O sigui, ho devia penjar a l'Instastory o a l'Insta tal qual, A mi em van dir, Sí. perquè això quan ho va penjar jo me'n recordo que ho vaig comentar Ah, sí? Ah, vale. als meus amics. Llavors, va posar un titulet que posa coses que em descomponen. Fem un punt cada una. Vale, O no? no, Sí. em van explicar gent que cada vegada que deien una cosa que els afectava, feien així. Rotllo, en plan, si em sento apel·lada per això, vale, O sí? sigui, sí, related. Sí, no et descompon, sinó que ets això, llavors estàs descomponent aquesta persona. Vale. Ok, i fem un punt cada una o no? Sí, Com al va, col·le. va. Vale. Les il·lusions perdudes. Bueno, som. La covardia mare de la crueltat.
La meva manca de sensibilitat per la moda. Els supersticiosos. Ai, jo. Els pessimistes crònics. Bueno, jo sóc una mica. Els que mai fan cap accés. El Teddy. Ah, mira, te l'he tret. Què és el Teddy? L'avorriment. Ah. L'univers Kardashian. Els moderns de poble! Bueno, els de ciutat. Llavors tu què ets? Jo sóc moderna No, de tu poble. no, cony. Ah? La persona que està escrivint això. Ah! Jo que jo soc de poble, eh? Vale, no, seguim. Espera. És tan petit, m'he de posar... Ja està. M'he de posar aquí. La supèrbia però no la xuleria. Molestar. Lit. Tot allò relatiu a TMB. Mira, una que té raó. Bueno, va. Mira, que bona, És que és un Espera, moment. espera, que aquesta és bona. Va. Dale. La gent que no dissimula la seva tristesa. El metro. Senyor, què t'importa, tu? M'encanta. Les humiliacions. No regalar flors cada dia. Això és de puto ric. Seguim. No, espera, aquesta. Digue-ho. Les cases on fa fred. És a dir, la pobresa energètica em descompon. Bueno. Seguim. Els cambrers que tracten malament els clients. Diria jo al revés, però. Els atrasos en general. És a dir, els retards. El teu. No diguis això. Vale, perdó. M'has sortit de l'ànima. Els treballs en grup. Bueno, això té raó. Llevar-me abans de que surti, de que es llevi el sol. És a dir que Treballar a les 10 del matí, no? És a dir que, per exemple, et sap greu com la meva vida precària de persona que es lleva a les 6 perquè ha d'entrar a treballar. No li sap greu, no. El descomponen. El descompon. Vale, perdó. Va, fem ràpid les últimes. No, espera, la gent que no té fills. És que aquesta. Cari. Vale, seguim, sisplau. És que, en plan, hi ha moltes coses a comentar. Dóna igual, ja ens estem entenent totes. La impuntualitat. No anar cada 2 setmanes a Londres. El sex. La província de Lleida. És que ha dit el sex. El descomponen... Bueno, dóna igual. Dubai. La gent intolerant. El fanatisme. La mala sort. El fanatisme, diu. La gegantina quantitat de temps que passem Raonant sobre... Oh. I I ja està, ja la captura. Noies, què més dir-vos? No, és que el sex, a mi això em té loca. Lo del sex. El descomponen el sex, la pobresa energètica, No poder anar a Londres literalment cada la 2 pobresa el descompon, la precarietat el descompon. Hòstia, em sap molt greu per aquesta persona, és que què dir-te, només això. En plan, això Va, tota posa-li la l'estona. cançó i passem ja... Vale. El deixem de parlar, que li pitaran les orelles. Sí. Besitos. La cançó que ens dediquem, Cari, tu que pots. Tu que ho tens. Què volem fer nosaltres amb el que tu tens? Doncs, pues, fill, que tot el que volem és ocupar-te el xalet. Volar sóc un avió de paper. Si em demanes el DNI no te'l donaré. El meu nom va en el Venus que tu no sents. Tot el que volem sempre està malament. Doncs bueno. Avui us portem un artista a qui li vaig tirar un DM perquè vingués al programa. I és més, al cap de 2 dies me'l vaig trobar a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am i li vaig regalar 2 birres. Joder, Després ho comentarem. Vaya vas forta, eh? Anava a dir que ara tampoc cal que... O sigui, crearem tensió, però literalment l'estan veient en vídeo. No hi ha però tensió. Bueno. I bueno, li vas donar les consumicions bàsicament perquè són gratis i et sobraven, no? O sigui, perquè sempre ho fas amb mi, com que jo no hi era, doncs... Pues... Va ser així. Ja marxaven i de cop em va veure a mi i va dir com ai, mira, tete. Clar, és que no hi era jo. Bueno. Així que Montse i Meritxell. Doncs és més, li vaig regalar les consumicions el dia de Sant Jordi. Sí. Perquè era l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am. Podria haver regalat una rosa, però va ser una birra. I és que la culpa la té que la seva cançó va ser la punyetera banda sonora de tot el meu dia de Sant Jordi. Aleshores, no sé si va ser com per emborratxar-te i dir tiu, t'ho diu, o aquí no sé. Però bueno. Avui, amb totes vosaltres... Lluís Arruga.
Xulo, m'ha quedat això. Amb aquest single trist. Ara tinc amics amb fills i jo estic aquí, single a l'abril. Mare de Déu. No, noies, això no sé com ho estic fent, ho sento. Prou bé, prou bé. És el Molt teu bé, primer cop, sí. no passa res. Què tal? Com estàs? Molt bé, supercontent d'estar aquí. Molta il·lu i molta vergonyeta, realment. Bueno, nosaltres estem igual, que és el nostre primer cop així tan... Sí, o sigui, estem Abans, com... És que l'estudi era com molt més... Com Home. si no... Sí, no Era casa. féssim podcast. Ara amb tantes coses és Sí. com... És molt guai, jo crec que us ha quedat superbé. Aquí, amb la 13... Amb lo que sea. Sí, amb de rock. Coses que no ens patrocinen, per si cau alguna Ja ho directe. faran, ja ho faran. Que no ens contracten. Que no ens contracten. És més, bueno, això no t'ho estic dient en antena, però a la senyora aquesta no la van agafar a l'equip de comunicació d'Estrella d'Am i em vaig trobar amb la que sí que van agafar, que va ser la que em van anar perseguint tota l'estona, en plan, tens aquesta entrevista a les 5. Molt simpàtiques, Però eh? res, no Clar, hi ha un equip gran o com va? Bueno, o sigui, jo vaig, això, trobar era com un puesto de pràctiques de màrqueting i tal, i em van fer l'entrevista i això, i em van dir, Ciao. passa res. No, jope. però no passa res. Saps? Vam arribar a l'entrevista, que ja és molt. Home, Déu-n'hi-do, Con la que està cayendo, joe. Tu què tal? Com et va afectar l'apagón abans de res? És veritat. Doncs bé, realment tampoc... O sigui, jo estava esmorzant, de cop es va apagar tot i... A les 12:30. Sí, o sigui, estava fent com un brunch. Ah, vale. Sí, sí. No, a les 12:30 a mi em va passar com a les 11:30 o així. Ah, sí? Sí, sí, o sigui, al Mira. meu barri... No, us ho juro, o sigui, ha arribat la llum aquest matí, Uau. molt fort, Però de quin barri ets? les Corts. Ostres, Ha arribat aquest matí, Estrany. sí. a les Corts ha arribat aquest matí? Ha arribat aquest matí, sí, molt fort. Hola. Bueno, almenys a casa meva, potser de cop el meu edifici tenia problemes. Potser el que havia senyor que havia d'encendre de... la teva llum Exacte. va dir, S'han Va dir, ajuntat "Pues els no." problemes. mandra. Pues no vull. Però bé. O sigui, vaig conèixer tots els veïns, totes les veïnes. Jo tenia una ràdio i Ah, vam mira. fer com una rotllana. Ai. Va ser bastant divert. Ai, que maco. Vosaltres què tal? Bueno, jo millor que la Marina, crec. Va, tu digues tu. Jo, o sigui, és que estava al poble, com a casa. Ah. Primer sola, quan va venir ma mare i em va dir que és a nivell d'Europa o d'Espanya, i jo, i ma iaia estava bé, per tant, bien. Tot bé, tot bé. Jo un Cristo. Ah, sí? Per què? Jo estava de feina i hi havia molts grups a escola que estaven atrapades allà i un Cristo, literalment un Cristo. O sigui, hi havia grups amb diversitat funcional psíquica que tampoc es podien moure d'allà. Llavors, fatal. Però estaven atrapats a on? Al lloc on treballo, que te'l diré off the rec. Ah, Pensa que és rotllo com si tingués un museu. Així, vale. gordo. Vale. Com si et diguis. Com si tingués un museu així gran. Lo que sea. Vale. Bueno. Va, Doncs què? Marino. Le damos? Vale, la primera part, t'has escoltat algun programa? Algun, sí. Sí? Sí o què? Bueno, sí. Pots dir que no, eh? No, No, sí. va, no enganyis. No, ho juro, em vaig escoltar el del Galgo Lento. Ah, mira. Ai, mira. Però perquè és un dels últims que teniu Sí, pujats sí. i vaig dir, a veure què vaig a fer. Informa't. bé, Com bé. preparat una mica, saps? Com Està bé. Pues la primera, preparat l'entrevista. Home, i tant. Però la primera part ja saps que són així preguntetes ràpides, Vale. com ping-pong, que te les farà la Marina, que ho fa molt bé. Perquè I ja està. sóc una tia que fa preguntes ràpides. Vale. Vale, estàs preparat? Sí. Jo què he de fer ara, com mirar-vos en plan ta. Seria boníssim, en plan. No, com ho això? Vale. Vale. Preparat? Sí, crec que sí. Nom complet. Lluís Arruga Alcàrria. Instruments. Guitarra, veu i teclats. Edat. 26. Lloc de naixement. Barcelona. Dormir a mitjons o sense. Sense. Horòscop. Aquari. Professió. Actor, músic, escriptor, multiempleo. Musical preferit. Musical preferit? Ui, no ho sé. Hòstia, m'he bloquejat aquí. Bohemios. És una zarzuela d'un tio del meu poble. Que de l'any 1800 o 1900, no sé què. Número de peu.
43. Refresc? Nesti. Estudis? I Carla, em tiraràs una següent pregunta. Toma. Preguntíssimes ràpides. Sí, tu has de tirar-li una pregunta. Estudis de cine i interpretació. Perfecte. Vinga, va. No em trenquis la màgia del ping-pong. Espera't, Lewandowski Què? o la Yamal? Ui. És broma. Aquesta És que a mi noia- no em podeu fer pensar així ràpid. Aquesta noia. No en sé. Va, el primer que et vingui. Segueix tu. Bueno, jo... pizza amb o sense pinya? Sí. Cançó preferida? M'agrada molt Desapareixíem lentament, de Manel. El micro aquest està pitjor que jo. Quin tipus de pasta series? De pasta. Sí. Uns tallarins de pasta d'ou d'aquesta fresca. Color? Color? Vermell. Nòrdic a l'estiu? Nòrdic a l'estiu? Hola, No. que has llegit una! Que No. Tramposa. Nòrdic no, només llençol primet. Home. A l'estiu. Ja, no fa molta calor. Abraçar un coixí o no abraçar res mentre dorms? És una pregunta, Abraçar un coixí fresquet, 100%. I la música és... L'àmbit des d'on expressar-te. Molt bé. Mira, de fet... El joc preferit de la Aquests. Marina, vamos. És que... M'encanta. Uau. O sigui, no sabeu el que és donar-me això. Bueno, És un perill. Vale. Ho he fet bé, no, jo? sí, molt bé. Tu! Jo. És broma. era Egocèntrica. broma. No, ho ha fet bé. No Sí. m'he quedat bastant normal. No hi ha res que m'hagi... Estava escoltant-la? Jo sí. Tu Sí? Jo és que he fet investigacions, he fet recerca de FBI. Oh, wow. O no? Has nascut a Barcelona, però tu no ets de Barcelona. No, realment no. Clar, vaig néixer a Barcelona, però sóc de Collbató, un poblet petit a les faldes de Montserrat. Sí. Sumo aposta, jo sóc de Piera. Au! Has vist? Molt bé. Veïnat, pràcticament veïnat. Totalment, estem al costat. Estem 20 minuts en cotxe, de fet. Res, surts al carrer, fas 4 passes i I ja... és Piera, I és Piera. És Piera, pràcticament. Sí, Podeu anar a veure les que faltaven d'aquí poc. Sí, de fet, sí. Per què? Toquen a Piera? Sí. Hostalets de Pierola. Vale. Sí. Pensava que era Piera. Hostalets ja no és tan conegut, No, dir-vos. però a mi em sona, Hostalets de Pierola està aquí al costat, també. Jo, noies, estic intentant com ubicar-me amb quin canal he decidit ser, però vaig més perduda. Crec que me l'has tocat a mi, perquè de sobte és com que escolto molt. Ah, sí? Bueno. Ai, noies, jo ho intento. Aquí estic fent el que es pot. És que hi ha molts cables. Ara, Vale. Bueno, jo et vull preguntar també, Vale. plurifacètic o precari? Quin és el límit? Clar, és que a més ho ha dit Perquè, també clar. durant el ping-pong. Sí. Ha dit músic i tot el que faci falta. Sí. Multiempleu. No, a veure, o sigui, precari i multiempleu al mateix temps, que és el mateix, però no. O sigui, crec que a mi el multitasking artístic m'ajuda a no ser tan precari. Tipo, agafo una mica d'aquí, una mica d'allà i em vaig muntant la vida. Però, a més, també mola perquè no és aquesta cosa de... Busca't un plan B i tens com la teva feina normal, el teu Clark Kent, i després com el teu Superman artístic, que Molt bé. és bona comparació. Sí! La Marina, bueno, cita la frase de la teva tieta. La meva tieta és, tu tens una feina alimentària i una professió. De moment, esperem Clar. que l'alimentària després passi a ser la... Bueno, Segur Bueno, que sí, segur. segur, Algun dia. segur. O sigui, Noies. tu ets facètic com perquè t'agrada aquest món i com tu et vas buscant el que pots, però perquè t'agrada, no? Perquè, o sigui, perquè ho necessites també, Exacte, però... sí. Sí, exacte. O sigui, almenys com les meves diverses coses m'agraden totes. No és allò de treballo fent alguna cosa que no m'agradi i després... No, vaig muntant-m'ho. I ara, bueno, no sé ben bé quin dia... Va sortir per Sant Jordi aquesta cançó o vaig perdudíssima? Oh. No va Va sortir sortir abans. abans, no? Uns dies abans, sí. Una setmana abans. Sí. L'he escoltat, m'ha agradat molt. sí, home. Ai, És gràcies. xula. Jo per això és que em va fer la banda sonora del Sant George. No m'ho vas sí, explicar, no m'ho vas explicar, això.
A veure, ai, noies, ho esteu escoltant, no, Sí. les intervencions? Jo ho Ai, estic jo no. intentant fer. O estic sorda? O... Bueno. Tens alguna anècdota darrere aquesta cançó? Fa temps que ja la tenies com planejada, com de dir, per Sant Jordi trauré això. Sí, o sigui, no anava a ser la primera cançó. Tipus, fa molt de temps que em plantejo la primera cançó que trauré serà aquesta. No, serà aquesta, serà l'altra. I llavors ha arribat el punt en què venia l'abril i sí que volia que fos una cançó que sortia a l'abril. Perquè es diu Pluja a l'abril i si sortia un altre mes doncs no em lligava tant. I sí que, clar, no volia esperar com un any sencer com a treure-la. Ei, i chill per Nil, eh? M'encanta fer el... I seguim. A tope. Què ens deies de l'abril? Ah, no, que sí, és el pitjor mes per estar single. 100%. O sigui, a Catalunya sí, a Estats Units potser és al febrer, que és Sant Valentí i tot això, però aquí és 23 d'abril. Però no Sant sé. Jordi. Mira com assenteix la cabrona. No, jo penso que, o sigui, Sant Jordi també és com molt maco per, o sigui, jo què sé, per passejar amb amigues. Totalment, sí. Sí, a mi la meva amiga em va regalar una rosa. Per això. Ens vam intercanviar una rosa, va ser molt bonic, perquè vam arribar a la gravació allà davant de l'Estrella d'Am i vam fer... En plan, això és interchange. Cute. Sí, però sí, fa molt de mal estar... En plan, dius... A veure, a mi l'única persona, per tant la meva amiga, que em va regalar una rosa va ser un venedor que va intentar endossar-me una. En plan, una vegada va acabar el dia, rotllo 11 de la nit. Muchacha, ¿quiere una rosa? Rosa por €1. Y yo le iba a decir, €1 no, yo no quiero. Y él, pues te la regalo. Ah, molt bé. A mi tieta també li van regalar 2 i me les va regalar també. Oh, que maco. Mira, el meu pare em va regalar un test de margarides. Ah, Veus què com és és això? maco? O sigui, un test? De Un margarides. test. Pensava que era com un test, en plan, he de fer un test de margarides, llavors. Vale. Tipus de margarida. La margarida número 1 és la calèndula. Bueno, però és que, clar, parlant de margarides, de cop hi ha com aquesta cosa de... Hola! Anar... Llavors, és com un test, lo de me quiere, no me quiere, saps? Això podríem fer alguna de màrqueting de sonades que sigui una margarida de treure pètals, eh? Això és boníssim. Jo trauré una cançó que es diu La Margarita, així que... Ui, alguna cosa hi haurà així. La Margarita és una persona? Bueno, fictícia. Ai, No és real, no és real. Ai, com el pillem, eh? De fet, De fet, la cançó, sí. tu t'has enterat? No t'has empanat No de m'he mitja enterat. torta? No t'han sonat algú de la cançó? Ah, és això. No hi havia algú que et sonava de la cançó? No m'he enterat tant. No m'estic patillant, El què? que jo vaig veure en l'Instagram de la Irene Romo que és una col·laboració amb l'Oja. Ah, o sigui, no és una col·laboració com a tal, en plan de Però ai- featuring a l'Osa, però sí que m'han fet els coros, el qual és absolutament increïble perquè són amazing. És que són maquíssimes. Aquí són... Són Estan casa. al Són casa. top favorites, aquí Tenen- jo crec. Casa. Sí, van venir, és veritat, Sí. ho vaig veure. Insisteixo, som les primeres persones que les vam entrevistar. Insisteixo. Uau. Nosaltres els hem de rock en plan, sí, orgulloses. Estàvem sentades al costat del seu productor, de fet. Ai, que bé, jope. Sí, som amigues. Són increïbles, o sigui, tenen un talentazo i... Nosaltres sí, la una xipejàvem, però vam veure que no. Ah, ja... Sí. Ja ho podem dir, perquè com que fa tant temps ja... La xipejàveu, eh? Sí. Em diu, ai, amigues, la Maia diu, ¿quieres ser mi amigo? Come me ligo. O sigui... Bueno, i a més, jo et vull preguntar, tu has fet música sense el nom de Lluís Arruga, dient-te yes, Sí, no? sí. Què onda? Ah, bé, molt bé, o sigui... Clar, jo em vaig presentar al Sona Nou, el 2020, Ho hem vist. i vaig anar passant fases i vaig guanyar el tercer premi. Però llavors em va com... O sigui, el tercer premi era com l'únic amb el qual no gravaves música. Llavors em vaig muntar jo en plan, vale, pues, aniré com enviant les meves coses a la discogràfiques, etc. A veure si... I clar, jo en aquell moment no produïa. No sabia produir, llavors jo estava una mica en plan, bueno, vaig a seguir com els passos que se suposa que he de fer. I a poc em vaig anar adonant de que realment
podia com anar-m'ho muntant jo, contactant amb gent, vaig estar com produint unes cançons amb el Martí, amb el Galgo Lento. Ah, que xulo. Sí que algunes de les que sortiran són coproduïdes amb ell. Oh, que guai. So proud. Tot família. És Sí. que tots gran família. Però em va començar com a sortir molta feina d'actor i vaig dir, mira, deixo... O sigui, mai he deixat com de composar i de fer cançons, però sí que vaig deixar com el tema de treure la música com per més endavant, per quan em sentís com connectat amb això i he arribat a un punt que em sentia molt connectat i he dit, vinga. Que guai, que xulo. O sigui que ara venen noves coses. Sí, ara sí. Disc? Ho has anunciat? Es pot parlar d'això? Sí, o sigui, no ho he anunciat com oficialment, però sí, tipus sortirà un... No sé si serà un EP llarg o un disc curt. És la típica, eh? És la típica, eh? La gran pregunta. És la pregunta. És la pregunta. Però bueno, sí que sortirà aquest 2025. O sigui, d'aquí tirant cap estiu, passat estiu... No, o sigui, crec que serà passat estiu, sí, passat. O sigui, fins a l'estiu seran singles. Què dir-te? Una cosa, o sigui, com em tornis a treure una cançó com la de Sant Ara serà Jordi com, per setembre, single tindrem al un setembre, problema, també. O sigui, una altra cançó trista per setembre no la suportaré. Vull dir, quan s'acabi l'estiu jo necessitaré una mica d'alegria, una mica de... Anem a parlar de la castanyada, que no hi ha res més interessant després. O sigui, si és amb Galgo Lento, jo les Uala, seves lletres les recordo també una mica... Molt! O sigui, Sí, no? són Estan lletres tots molt bojos. break-up songs. Estan tots bojos. Jo em dono de baixa, de la Qui música no les catalana. coopera? Ell? O sigui, ell no. No era... No. No me'n Anava a dir recordo. Escorpí, però no No. era Escorpí. Càncer. No, el Martí. Sí. Estava entre dos i una de les dues li veu dir ets càncer a saco. Ah, sí? O alguna cosa així. És que el vaig escoltar com fa 2 dies, o sigui que... Evidentment. Evidentment. Evidentment que és càncer. I també, vale, hem estat parlant del Martí i així, però una col·laboració que vegis molt probable de cara Ui, molt probable. a part del Galgo Lento. Bueno, amb el Galgo ha sigut producció, vull dir, com molaria fer una col·labo amb ell cantant, però de moment ha sigut produccions. Uau, molt probable, no ho sé. No ho sé. Això depèn de qui vulgui col·laborar amb mi, que m'escrigui. I alguna així com que pogués ser viable i que t'agradaria? A mi m'agradaria fer una col·labo amb el Miquel. Coneixeu el Miquel? Sí, ai, que té la cançó aquella de no és Ah, sí? Nadal i tots els carrers són És que blanc de produeix llum. molt bé i fa molt bons temazos. De fet, sumo aposta. Les últimes cançons que m'he ficat a la d'esto que m'agraden és que d'Ensenya'm a estimar i Vas volar. Bueno, és que clar, noies, És que... què dir-vos? increïble. De fet, us la fico perquè me da igual, ho sento. Ai, sí. Ara que jo tinc el poder. Díselo. I el tenia d'abans. Sí. De fet. I alguna col·laboració així com flipada, en plan Taylor Swift? Que pesada. Que pesada, sí. M'és igual. No sé. Rotllo, pot ser algú que estigui mort, de fet, saps? Bueno, hombre, molaria molt amb el Bon Iver de cop. Amb el Ai, Bon el Bon Iver. Sí. O de cop... No, mira, aquesta no és tan flipada, però em molaria amb la Carmen Lancho. És una noia de Madrid que està fent com cançons sobre salut mental, com molt guais. Que, de fet, té una col·labo amb la Rigoberta. Vull dir que realment no està tan lluny de... O sigui, Madrid, Barna, no és com dir el Bon Iver, però... No sé, hi ha molta penya amb la que m'agradaria col·laborar. Tinc com una llista gegant. Tinc una llista literal al mòbil, com de Hauríem de fer... col·labos que m'agradaria. La pots treure? Sisplau. Vaig a mirar, però hi haurà gent que em farà vergonya, Hi ha gent que té la Dir-la. Kiss List o la no sé què més, com, saps? I ell té... Imagina't Collapse ser el list. tipus de persona que tens una kiss list, em cauries tan malament. No, Sí. no. Tu tens una Kiss List? No. No, ja té... Què tinc? Puc, no? En plan, té llista de coses que faré amb la Carla, que és la seva parella. Ella es diu Carla i la seva parella es diu Carla. Ah, uau! Bueno, com els Javis. Sí. Sou les Carles.
I el Sí, seu fill, jo vull que es digui Carles. Sí, vinc. Ui, O molaria Carlota, molt. ja, Seria molt fort. Seria molt bo. Les Carles i Insisteixo. el Carles. Insisteixo. Em fa molta vergonya. Mira, us diré... A veure. Dale. Va, si sona un nom que jo penso que tal, tiraré un sonidito. Perquè jo estic pensant en un nom. Ah, sí, eh? Sí. Tu has pensat... Jo estic pensant en només un nom, que jo penso... És A que veure, quedarien digue'm. molt bé. Ah, uau. No, no t'ho diré, que estem amb el micro. Bueno, pues Ah, però Espera, que s'escolta molt. digueu, home, vull dir, No. digueu-me a mi ara. Jo si sona, jo faré un redoble de tambores. Ah, no ho sé, jo què sé. Mira, tinc aquí les al·lèrgiques, Ai, puques. la Mar Pujol, Ai, és que... Casa. m'agrada molt la Ludwig, també. Que la Ludwig va ben a Bas. I Eh? m'ho va dir una meva amiga, en plan, vine per festa major a Bas. Qui? La Marta m'ho va dir. Ah, I clar, jo, en plan, El Quim. és que els vam escoltar per la Mercè i a mi no em va agradar. Ah, no, eh? Se'm va fer bastant A mi llarg. m'agrada. A una meva amiga és superfan, Però- vull dir que no és perquè ho faci malament, a mi és que Però se'm no va diguis fer... això davant del micro, Carla. Ai, bueno, és que... no passa res, no passa Opinar res, que no passa m'agrada res. el concert. No. Bueno, doncs el veuré aquest estiu. Doncs mira que fan un bon show, eh? Tipo, Sí. fan molt És que, de clar, gresca. pensa que portava un concert, faltava el d'Oques i faltava el de Figaflowers. Jo ja em volia matar. Però és que el bo del Quim és que no és un personatge, és que és així. És que és així. Sí, és meravellós. En plan, tot el que veus sobre l'escenari és el Quim. I ja. És un personatge, O 100%. sigui, jo he fet bolos amb ell en plan de teatre i és així. És meravellós. És Ah, clar, meravellós. amb la companyia aquesta que tenen. Sí, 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 sí. És molt divertit. Sí, van fer una col·labo amb la seva d'esto. Ah, uau. Col·labo Amb la de seva companyies, d'esto? Col·labo de companyies. Ai, que bé. Sí. Pues no ha sortit el nom que jo anava a dir. Pues A veure, és que potser el tinc, eh? Tu digues. Digue'l. Digues. Ai, però és que ara diràs, no, clar que el tinc, per quedar bé. No, que t'ho us ensenyis, l'ensenyo. el té. Vale. Si el tinc, us Jo l'ensenyo. dic Xico. Ah, no el tinc? Apunta, apunta. El Xico, eh? És que els vostres estils penso sincerament que tenen molt a veure, d'alguna manera. Doncs, ojo. O sigui, és molt guai el que fa, o sigui, que em molaria molt. Si de cop sorgeix, jo... Vamos. Sí. Un DM tonto. La Marina Sabda. Ui, l'altre dia vaig veure com els vaig fer la pilota amb aquelles de desconnectes, tio. Home, i tant que... Home, és que jo sóc bona fent pilotes, eh? No és pilota López, és mandonguilla. És I elles van fer, like. Sí. No, però és mentida, eh? Que sí que anirem, que ens ho van dir. Això ja ho parlarem en un altre moment. Però m'ha fet gràcies, que se m'havia oblidat. Vale, anem amb una de les preguntes ràndoms. Sí. Tens alguna faceta o algun hobby secret el qual siguis molt bo i ningú sàpiga? O no tan bo, però t'agradi fer? No, bueno, m'agrada molt muntar vídeos. Ah, vale, pensava que deies per això. Legos Jo o estava en algo. plan munt de cavall, munt de bicicleta. Bueno, faig kombucha. Faig kombucha. I la faig bastant bona. Hola! Quina Això és vergonya, icònic. Sí, Després volem la recepta, personalment d'avui. vale. Al pròxim programa volem un tàper per Home. dinar. Un tàper de kombucha. De kombucha. Tu, Carla, saps el que és el kombucha? No. És que, com t'estimo. Tan petita. És tan petita. Després te'n parlem. I No es jo pot posar un tàper? No, bueno, en una ampolla. quedaria rarut. Carla, què penses? Després en parlem. igual. És una beguda. Ah, vale, vale. Kombucha, tia. És que em sona, però jo què sé. Aquesta noia és com... Bueno, però apurant de cop, si és un bon tàper, doncs et pot aguantar. Un tàper de sopa. Un tàper de Està suc. bé. El dels galets, el dels galets. Sí. No, una mena de cosa com per servir xips. Bueno, da igual. Bueno, i fem l'última pregunta. Després d'aquest silenci incòmode poc apte per ràdio. Posa un algo. No, perquè me l'estic deixant per al final. Ah, vale. Vale, si la teva música fos un plat de menjar, quin seria? No sé, una amanida com amb moltes coses bones, com fruits secs i fruita. I maduixes, hi hauria maduixes. I panses? Panses? És que no ho sé, perquè no m'acaben Gràcies. d'agradar. Gràcies. Era la resposta que havies de dir. Ah, sí, És eh? perfecte. Està molt bé. Podria haver dit, sí, com per compromís. Vale, bueno. No, panses no. I tens cosetes a promocionar, rotllo, quan sortirà la següent cançó o si tenim concerts? A finals de maig surt la propera cançó
Un maset. Un maset, sí. En La un de maset. Margarita o no? No, vale. no és aquesta, la Margarita més endavant. Però sí, surt la propera cançó i res, i aniré traient cançons, singles, a partir d'ara. I quan, no sé, concerts tenim? Concerts, no, O algú encara que diguis, ai, potser hi ha això... Si no, la Marina t'ho busco. Home, No, realment és que he buscat 0 bolos, o sigui, ara estic com mood, vaig a produir, a seguir gravant i a seguir traient cançons i fer els videoclips i tot això que hi ha molta feina. després en parlem. Doncs... Doncs res. Avui no tenim actuació perquè teníem molt merder i no el vam ni És que a o vegades sigui, us no vam oferim. ni... Sí, normalment us oferim de fer una actuació. Sí, Ah, vale. però quan Però portis la un altre dia vens només a fer una actuació. Un altre dia us porto kombucha i us faig una actuació, com vulgueu. Sí. Doncs ja està. Ha quedat enregistrat. Vale, ara ja ho he de fer. Ho has de fer. Sí. Doncs res. Va, fes tu la promo, no jo. Podeu anar al nostre Instagram o al de Via Zona, però millor el nostre, que teniu un supervídeo que va fer la Marina per Sant Jordi allà a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am, que surten persones com, per exemple, la DJ Trapella o el Dr. Pratos. En algun moment El anirem a Dr. la Prat, crema. En plan, el disco que ell canta, disco, bueno, da igual. Disco bé. O sigui, no es diu així, però a mi m'agrada dir-li disco. Disco. És xutlo. És xutlo. Però això que està xulo i aniran sortint també coses. Bueno, la setmana que ve tenim Aventazo. Ah, sí? Ai, collos, sí, que no me'n recordava. També farem alguna cosa. Què Sí. teniu? Ah, no es pot dir? Sí, no? Es pot dir, no? Sí. Sí. Anem al desconcert. No, el desconcert? Ai, sí, calla. Sí, i què més? Ah, no, però el desconnecte és més endavant. Jo vaig més perduda entre des. Bueno, Bueno, i tenim concerts també a finals de setmana. Això ja t'ho explicaré després. Aquesta noia. Bueno. I ens acomiadem. Ui. Ui. Vols dir alguna com per tancar tu, rotllo? Per tancar No vindré jo. més. Això és un desastre. Sí, com, digues alguna cosa i nosaltres ja tanquem després d'això. I tanquem en plan, pa. És que la Marina fa això i és unes putades, perquè és de sobte improvisar. Res, no. Simplement dir que moltes gràcies per convidar-me i que ha sigut un plaer i que a tope. Que espero que tiri endavant el podcast. Pues la seguirem plorant en la pluja de l'abril. I ara. Tu segur? Sí. Vinga, va. A boca tancada No hi entren mosques. Pero para el sexo es atrevida.